Bé, comencem amb una proposta festiva perquè Alcanar celebrarà aquest cap de setmana les festes del Remei, concretament a partir d'aquest dijous dia 11 i fins al dilluns dia 15 d'octubre. Per parlar-ne d'aquestes festes tenim a l'altra banda del fil telefònic a la regidora de festes, Mercè Fischer. Mercè, què tal, com estem? Benvinguda al Plaça Major. Gràcies, doncs bé, bueno, esperem que sortiguin ja el tret de sortida de les festes i la veritat és que en aquests moments una miqueta pendent del temps. Home, suposo que tots, tots els que organitzeu activitats este cap de setmana esteu pendent del temps, però bueno, a la tardor ja té aquestes coses. Mercè, independentment del temps, què teniu preparat perquè a partir de dijous doneu el tret de sortida en aquestes festes del Remei? Tenim preparat, bueno, començarem el dijous a les 7 de la tarda en la recepció de la pregonera de les festes del Remei, en Mercè Reverter Vinaixa. A partir d'aquí ja farem la imposició de les bandes i per la nit el ball de gala, que evidentment és en honor de les pubilles, pubilletes i hereus. Ja una vegada ja donem este tret de sortida, que el farem el dijous per la nit, el divendres com a dia festiu, bueno, començarem al matí en una missa a la Bassa, és una missa típica que fem ja, que és molt, molt popular per al barri de la Bassa, i després, pues, bueno, per la tarda, el típic homenatge a la vellesa, que normalment sempre fem l'últim dia de festes, i que aquest any pues, bueno, l'hem introduït a principi de les festes perquè pensem que, bueno, que, tot, que és la gent també gran que tenim a la casa, no? Los nonagenaris i nonagenàries puguen gaudir d'un acte que és una celebració que dediquem a tots ells. I llavors també per la tarda, bueno, teniu exposició, teniu la presentació del disseny guanyador del logotip del cartell i portada de les festes quinquenals, que això ja serà per l'any que ve, el 2019, però que ja presentareu en guany el cartell, i també teniu festa jove. Sí, és un dia en què hem intentat encaixar una miqueta de tot. També tenim un espectacle d'animació i titelles per als més petitets de la casa, no? per tota la part més infantil. Com tu ja has dit, l'exposició de treball de ceràmica i pintura de l'Escola d'Arts d'Alcanar, que és una exposició que haurem inaugurat el dimecres d'aquesta setmana, i després pues, bueno, el presentador de presentació del logotip, del disseny guanyador de les festes quinquenals 2019, perquè clar, l'any que ve ens trobem en les quinquenals i evidentment necessitem tot un any de promoció per a oferir aquestes festes que, bueno, que són patrimoni i que considerem que, bueno, que tothom s'ha d'assabentar, no? Hem de fer la promoció un any. També el dissabte, dia 13 d'octubre, teniu molts d'actes. Un dia també farcit perquè celebreu, a més, el dia del canareu absent. Sí, és el dia que dediquem a tots els canareus i canareves, que tot i que porten a la Mare de Déu del Remei dintre dels seus cors, tot i que se senten canareus completament, doncs, bueno, pel fet de la vida estan fora, i aquest dia participen de les festes, doncs donem una benvinguda i una recepció a tots ells, i a més els dediquem, doncs, bueno, tot un acte per a, d'alguna manera, agrair, no?, que sempre el canà estigui present a les seues vides. També teniu nanos i gegants durant tot el dia perquè hi ha plantada i hi ha cercavila. També teniu la, bueno, la trobada de bandes de música amb una presentació de la Jota Nova. Tu ho has dit. Tenim la presentació de la Jota Nova, fem un festival típic de les bandes, és un festival en què acollirem a la banda de música de Cortes de Navarra i aprofitarem, per supost, per presentar aquesta Jota, no? La Jota Nova de Sant Antoni. Si bé fa moltíssims anys, quan arriba el gener, fem els típics balls de Sant Antoni en els mantons, hem volgut ara avançar-nos una mica presentant aquesta jota i també mostrarem com se ballarà aquesta jota, no? Perquè tots els canareus i canareves, casens i casenques, ja es vagin introduint una mica en aquest nou ball, en aquella nova jota. Tot i això, per la tarda, bueno, tindrem la cercavila de les colles de nanos i geganters que, bueno, que acollirem a colles de tot el territori i que serà, pues, la part també que dedicarem als més jovenets de casa, no? La Caralleta, que com veureu cada dia tenen un acte dedicat a ells. I per la nit, bueno, per la nit ja ens endinsarem altra vegada en un ball de gala en honor a les pubilles, pubilletes i hereus organitzat per l'Orquestra La Cruzada. Bé, llavors ja us planteu el diumenge, que el diumenge és la festivitat del Remei, no? Dia de gala. Dia de gala, que començarem de bon de matinet a les 8:30 en la concentració de les carrosses i després la sortida de les carrosses en romeria fins a l'ermita del Remei, i és un acte que la veritat participa moltíssim tot el poble,
fins i tot moltíssima gent d'arreu del territori ens venen a visitar, perquè a més de que durant el matí se fan misses i es fa també la ballada de sardanes, tenim una jornada de portes obertes al poblat Ibers de la Moleta del Remei i també el repartiment típic de la paella popular del Remei que farem a la una del migdia. Per tant, és un dia no només de retrobament de tots els canareus i canareves, casencs i casenques, sinó de tota la gent del territori que participen molt d'aquesta jornada. Bé, i llavors el dilluns ja és un dia més, és festivitat local, però encara queden coses com la desfilada de carrosses. Sí, el dilluns és un dia festiu per a nosaltres, és la festa local, per tant el que sí que fem el diumenge per la nit, des de les 2 de la nit, tenim una nit de teatre amb Toni Albà i l'Obra a l'Ombra, que hem pensat que, bueno, que és un nou atractiu, i més en aquest temps en els que ens trobem, i llavors ja on anirem el dilluns en el que tindrem la típica, per la tarda, a les 3 de la tarda, la típica puixada popular en bicicleta. Pel matí haurem tingut el matí d'inflables per a atravegada per als més jovenets de casa i, bueno, i acabarem ja tot el que són les nostres festes a les 8 de la tarda a l'esplanada de carrosses, que tot seguit tindrà també una actuació des Diables sota el foc del Canà, que, bueno, ens ajudaran a acomiadar les festes en el castell de focs d'artifici. Pues ja ho veuen, el Canau tenen tot a punt per començar a partir d'aquest dijous aquestes festes del Remei. Ara, Mercè, si vols, ja només ens queda convidar a tots els telespectadors a que s'apropiguin aquests dies. Pues sí, la veritat és que ens faria moltíssima gràcia i seria tot un orgull que tota la gent del territori pogués participar de les festes. Per tant, els convidem a que puguin gaudir d'elles, a que puguin vindre en qualsevol moment, perquè com vos adonareu, pues hi ha una miqueta d'activitat per a tothom, no? Des dels més petits als més grans de la casa. Hem intentat fer un programa divers i que pugui arribar a tota la gent en tot i tenir en compte els diferents gustos que hi ha. La veritat és que aprofitem per convidar a tothom que vingui a participar de les festes del Remei. Però ja ho sabem, festes del Remei d'Alcanar a partir d'aquest dijous i fins al proper dilluns, dia 15 d'octubre. Mercè, moltíssimes gràcies i que tingueu molt bona festa major. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Bon dia.